El prestatge on la cantautora i pedagoga Damaris Gelabert té els seus més de 15 CDs, també hi ha la seva última creació, Jocs de falda d'ara i d'abans. L'àlbum ha estat nominat als Premis Enderroc en la categoria de millor disc per a públic familiar infantil. Enguany el portal musical en català estrena aquesta categoria i entre els 10 millors CDs escollits per votació popular hi ha el de la Cardedeuenca. Feia molt de temps que tenia ganes de fer un disc que recollís tots aquests jocs, moixaines, cançonetes que cantem amb els més petits i que recollim aquesta tradició popular. De fet, als pares joves hi havia molt poc recurs en àudio perquè els pares joves tinguessin ganes d'escoltar i llavors tenia moltes ganes de fer això. I també sempre doncs, m'agrada posar la meva part i he creat tota una sèrie de cançonetes noves per jugar amb els més petits. En totes les seves creacions, Gelabert utilitza la música com a eina educativa i el seu nou disc no ha estat una excepció. Jocs de falda va adreçat a nens de 0 a 3 anys, una etapa molt musical. Totes aquestes cançons serveixen per aquestes primeres comunicacions entre els papàs i els nens, per reforçar el vincle afectiu, per reforçar i madurar tots els reflexos primitius, perquè tots els jocs de falda estan pensats per això, perquè els nens maduren a nivell de reflex, a nivell psicomotriu, perquè aprenguin les primeres paraules. En realitat és una eina educativa boníssima i que té molt més poder que qualsevol altra eina, sobretot en aquesta primera etapa, quan encara no està instaurat el llenguatge verbal. Feia molts anys que la musicoterapeuta reivindicava un reconeixement als professionals d'aquest àmbit i en aquest sentit agraeix a Enderroc l'impuls del primer guardó de música infantil a tot Catalunya.